Acosta't a la Costera. Volem ensenyar-te tot allò que hem sigut, tot allò que s'ha fet ser com som. Vine a conèixer-nos. Del 10 al 13 de octubre, Ayora te invita a su 23ª edición del primer corte de la miel. Vive una experiencia inolvidable. Ayora te espera, con la colaboración de la Generalitat Valenciana y Diputación de Valencia. Lluitant per el que de veres interessa a dia d'avui, la festa. La festa de moros cristians i contrabandistes. Ens hem unit en gent menor per tal de que tots puguem gaudir d'aquest dia, apartant diferències, aprendre uns d'altres. Laura Ruiz Sánchez, Jorge Vila, Veïns, bon dia a tots. Diuen que una bona forma de conèixer un poble és conèixer les seues festes. Aixina que què millor forma de crear llaços entre els pobles veïns de la Costera que compartir tots junts una de les festes més populars, els moros, cristians i contrabandistes, com diguem així en la Font de la Figuera. Agraïm a tots els municipis participants el estar avui així, ensenyant-nos part de les seues festes. Estic segur que aquest encontre despertarà la curiositat de conèixer més en profunditat les festes de cada municipi, fent que les seues festes se facin més populars i conegudes. Des de l'Ajuntament de la Font de la Figuera, vulguem agrair a la Mancomunitat de la Costera i al seu president, José Luis Gijón, per creure des del primer moment en aquest encontre de germanor entre els pobles de la Costera. I, com no, a la Cofradia de Santa Bàrbara i a la seva presidenta Mica per tot el treball realitzat en l'organització, aixina com en la promoció de les nostres festes de moros, cristians i contrabandistes. Com a president i també una part sobretot com a alcalde de Cerdà, agrair-vos de veritat que participeu, que aprofiteu el dia per a interactuar. No sols és la festa, sinó el parlar uns amb altres, donar a conèixer allò que teniu als vostres municipis, que jo tinc la gran fortuna de que em conviden a actes en tots els municipis de la nostra comarca i també de comarques veïnes i disfrutar de tots els paisatges, de les festes, de la gent, molta esteu així avui, i de veritat tinguem una comarca, us ho dic de tot cor, envejable. Disfrutem-la des de la Font fins a Barxeta, inclús pugem fins a Enguera, que també està dins de la Mancomunitat. Jo no vull allargar-me, jo vull que disfruteu, que conegueu la Mancomunitat, que ens aporteu tot allò que necessiteu, que disfrutem de la música. Avui tinguem així diferents bandes de música coordinades per un mateix ent i que ens van a deixar segur que una experiència inolvidable. Disfruteu del dia, seran molts més actes.